Barri residencial de Beverly Hills, les 9:15 del matí. Bon dia. Què és la senyora de la casa? Doncs sí, sóc la senyora de la casa. Doncs miri, avui és el seu dia de sort. Li vinc a presentar una nova línia de productes cosmètics fabulosos de la Sally Kay. La WOW. Institut de Beverly Hills, les 11:34 del matí. Quan me'l donareu, el pin secret de l'EMAEG? Quan hagis acabat el procés d'iniciació. I recorda la norma bàsica de l'EMAEG. No hi poden entrar noies. Si parles del club amb algú, se te n'expulsarà immediatament. No hi poden entrar noies, eh? Ja ho veurem, això. Hola, nois! De què esteu parlant? De res. Només discutíem quan passaria la nostra massa corporal amb mercuri. Ho calculeu amb els pins de l'EMAEG o sense? No sé què en pensarien els altres d'aquest club secret, els hi preguntaré. Espera't. Nigel, estigues alerta. Segur que no t'interessa. És un club avorrit que fa coses avorrides de nois. Per això no hi volem noies. Au, va, que jo no sóc una noia qualsevol. Si voleu tenir un club de prestigi, us convé un membre com una servidora. I no penso acceptar un no. D'acord, li preguntarem a la R i et direm què. Sí, pregunteu-li, però no trigueu gaire. Li he dit que no acceptaria un no. I m'ha dit que li preguntaria a la R. Qui sap què és? Bon dia! Un club secret. Trobo que és tan emocionant i misteriós. Sí, però què m'has dit que hi feien exactament, al club? Vés a saber què hi fan, aquests dropos. M'és igual. La qüestió és que ningú prohibeix a la Clover d'entrar en un club de l'institut. Els de l'últim curs en deuen haver entaforat un de primer a l'armari. A mi em van posar darrere la màquina de begudes. Us demano disculpes. De vegades tenim alguns problemes amb els túnels. Doncs faci el favor de solucionar-los abans de tornar-nos a cridar. Noies, us presento la meva nova ajudant, la Daina. Hola. Encantada de conèixer-us. Trobo que feu una feina impressionant. Gràcies. Benvinguda al nostre equip. L'organització ha sabut que s'està produint un fenomen inquietant i silenciós arreu del món que ara també ha arribat als Estats Units. Ostres, també s'hi pot veure el canal de botigues? Resulta que dones pacífiques es tornen agressives de cop i agredeixen amics, col·legues i desconeguts. Les llumetes indiquen els llocs dels atacs. Bon dia! Quantes llumetes! Moltíssimes. No n'hem pogut treure l'entrellat d'aquest fenomen i per això us he fet venir. Gràcies, Daina. No sé pas què faria sense tu. Us donaré uns quants aparells. Cinturons de cable extensible, l'assecador superpotent Tornado 3000, un passador minicàmera de 24 fotos, un ret de corda enrotllada i les motxilles de propulsió. Quina monada de càmera! Et ve de gust fer un te? Podríem menjar una galeta d'aquestes que has dut. Li recomano les de ginseng. Són sanes i li donaran molta energia. Sacramento, Califòrnia, a la 1:33 del migdia. Que hi ha algú? Senyoreta Jones? Que estrany. La recepcionista ha dit que hi era. Doncs hem d'aprofitar aquesta oportunitat per buscar pistes. Vigila que no vingui ningú. Senyoreta Jones? Aquella salvatge us ha enviat perquè em remeteu o què? No, en realitat som agents de la UP i estem investigant el seu cas. Ostres! Tant de bo trobi un jersei de coll alt que li vagi bé. Senyoreta Jones, se li acut què devia incitar l'agressora? Potser el color taronja del vestit li va fer perdre el cap, igual que el vermell i els toros, per exemple. Sempre he trobat que era molt relaxant aquest uniforme. Gairebé semblava que el fet que vengués productes cosmètics l'hagués fet enfurismar. De sobte els ulls se li van posar vermells, em va agafar pel coll i em va fer una clau.
Segons la declaració que va fer a la policia, l'agressora li va fer tot un seguit de claus de lluita lliure. Per mi, que aquesta pobra dona encara no s'ha recuperat del xoc. Però què s'ha empatollat, que l'agressora tenia els ulls ben vermells? Un missatge. És una invitació per una cosa que es diu Dones en lluita, aquest vespre a Beverly Hills. Qui voleu que vagi a veure un combat enganxós i pudent, Jo? Si fossin els homes guapos en lluita. Doncs jo passo. Pròxima parada, McAllen, Texas. Un grup de dones enfurismades ha agredit un equip de jugadors de bitlles. Pista de bitlles de Texas, les 3:48 de la tarda. Totes les dones eren grosses, fortes i molt violentes. Ens van parar una emboscada sense que les veiéssim aquí a la pista mateix. Així doncs, no les van provocar? No, si no és que fer la teva sigui una provocació. El més curiós és que la senyora Dinsmore, la propietària de la pista de bitlles, n'era una. No l'havia vist mai tan violenta. Ja em diràs a qui no li agafa un atac amb aquesta camisa que du. Podríem anar a buscar pistes al despatx de la senyora Dinsmore. Miraré a veure si el sistema de seguretat ha gravat l'atac. Fixa-t'hi! Les dones fan servir claus per abatre els jugadors, tal com ha declarat la senyoreta Jones. Sí, totes aquestes agressions fan pensar en combats de lluita lliure. Tant de bo pogués descobrir quina relació hi ha. Noies, mireu quin salvapantalles que té. W. És la mateixa invitació que he rebut jo avui, però aquesta l'adrecen a la Mary Dinsmore. Podria ser que haguéssim trobat el lligam amb la lluita lliure que buscaves. Magatzem de Beverly Hills, les 7:05 del vespre. Vaja, fa falta invitació. Haureu de buscar una altra manera d'entrar-hi. Això és rai, vinga, som-hi. La invitació. Sí! Benvinguda a l'espectacle. En fan gaire sovint de combats de lluita lliure, aquí? No n'havia sentit a parlar mai. Aquest matí mateix he rebut la invitació. Sí, jo també. Preparem-nos per un bon combat! Endavant! Miraré si les amazones han deixat alguna pista per aquí. Sobretot vés amb molt de compte. No vull acabar entortolligada en una clau. Ha arribat l'última nit de reclutament. La germandat finalment dominarà tot el món. Però ho has vist? Que grosses que són. I el peu ho ha notat especialment. Anem a investigar pel conducte de ventilació. Ja hi som. Aquí hi ha molts més trastos que l'armari d'en Jerry. Oh! Hola, Clover, sóc la Mandy! La Mandy? Mira, no sé quin noi et penses que t'he robat, però ara no és moment de parlar-ne. No et preocupes per això. Només et volia informar que he sabut que vols entrar a formar part del club secret dels nois. Un moment, com ho has sabut, tu? Quines preguntes? Tothom ho sap que sóc la noia més ben informada de tot l'institut. I per què t'interessa això? Perquè ho sàpigues, he burxat molt els nois perquè t'hi deixin entrar aviat. Les noies de l'institut sempre hem de fer pinya. Adéu! Ha, qui sap quin un em porta de cap? Bé! Endavant, noia!
És hora d'engrandir el meu exèrcit. Aquesta nit, la germandat aconseguirà més poder. Demà ocuparem el lloc que ens pertoca en aquest món, després d'haver eliminat tots els homes i totes les dones que no formen part del grup de les escollides. Lliure no promou la violència, això és de bojos. Hem de trobar la Sam. Amb tanta gent? Com? Amb aquestes motxilles. Mira-la! Sam, encara sort que t'hem trobat. Que no en sents, antipàtica. Per què no contestes? Ah! Sou enemigues de la germandat, vosaltres. Vols parar? Per què et comportes així? Aquesta viu la nostra causa amb molta intensitat. Vinga, porteu-me-la. Com a mínim podríem fer uniformes a prova d'escombraries. On ha anat la gent? Trucaré en Jerry. Hola, noies. Com va la missió? Doncs la missió va fatal. A la Sam se li ha girat el cervell i ens ha atacat. Vaja, això no m'agrada gens. Per cert, d'una cosa que es diu la germandat no en tenen pas informació. Crec que ho hauríem de buscar a la base de dades mundial, si em permet l'observació. Moltes gràcies. Doncs bé, sembla que la germandat era un antic grup de dones guerreres. Considerades un mite, el seu objectiu era dominar tota la Terra, eliminant-ne els homes i les dones febles. Moltes gràcies. Li enviarem imatges digitals de pistes que hem anat aconseguint. Excel·lent. A reveure. Tot això de la germandat em sembla una superstició sense solta ni volta. No ho sé. La Sam ha fet coses molt estranyes. Repassem les pistes. Aquí tenim aquell llibre tan estrany. Què diries que és? Sembla una mena de llista. Ei! Hi surt el nom de la Sam, de la mare de la Sam i el de la seva àvia també. Mira, aquí hi surt el nom de la Mary Dinsmore i el de la seva mare. Sembla un arbre genealògic. I a l'arrel d'aquest arbre hi ha l'Ariel. Deu ser la nissaga femenina de la germandat. És així com l'Ariel troba les seves guerreres. Llavors l'Ariel les convida a un combat de lluita lliure i no sé com les hipnotitza. Però on se les emporta? Potser la petjada de l'Ariel ens donarà alguna pista. La petjada conté exclusivament un tipus de cendra volcànica que només es troba al mont St. Helens. Segur que si hi anem hi trobarem l'amagatall de l'Ariel i també la Sam. Noies, he desxifrat el calendari de pedra. De fet, la Daina m'ha ajudat una mica. Sembla que la pedra de la germandat s'ha de fer servir durant la primera lluna plena de la tardor. Aquest any serà el 2 de novembre. Ah! Això és avui a mitjanit. Tenim menys de 2 hores per aturar l'Ariel i salvar la Sam. Molt bé, doncs, aneu per feina. Mont St. Helens, les 11:42 de la nit. Va, espavilem-nos i aprofitem l'element... Sorpresa! Vaja, vaja. Qui tenim aquí? Un parell de bledes inútils que volen engegar a rodar els meus plans? Que nosaltres som inútils? Ets tu la que es vol apoderar de tot el món lluitant. Porteu-les a la zona de proves. Això em fa molt mala espina. He esperat massa temps que arribés aquesta nit perquè un parell d'adolescents hiperactives ho espatllin tot. Sam!
És hora d'eliminar els indignes. Recordeu que qui et vol bé et farà plorar. La vostra amiga, l'espia, us demostrarà que tinc raó. Les 11:50, només tenim 10 minuts per aturar l'Ariel. Sam, desperta't, sisplau, som nosaltres, l'Àlex i la Clover. Sí, dona, les millors amigues que tens, ja ho saps. Les enemigues de la germandat no són amigues meves. Tranquil·la, que això dels ulls vermells i els esbufecs està molt vist. Falten pocs minuts perquè l'univers s'alineï perfectament. Despertaré les nostres germanes d'arreu del món i ens alçarem per reivindicar el que ens pertany a dret a llei. Visca la nostra germandat! Visca la nostra germandat! Visca la nostra germandat! Ja! Ah! Ja! Rendeix-te ara i tindré compassió a l'hora d'eliminar-te. Escolta, i si em rendeixo ara i en parlem tot fent un te amb llet ben relaxant? No t'ho agafis malament, però és que encara no tenim ganes que ens eliminin. Però què passa? Com hi he arribat fins aquí? Què hi faig tota plena de fang? No te'n recordes? Què he de recordar? Des del combat de lluita lliure, que estaves ben hipnotitzada, ets una de les escollides. Per què he de ser de les escollides, jo? Pregunta-li a la teva rara besàvia. Era una de les escollides, ho dus a la sang? Les supersticions són bajanades. Hi ha d'haver un altre motiu. Mira, jo també m'ho pensava, però fa un segon tenies els ulls encesos i ens volies estovar. Oh! El fang deu anul·lar tots els poders de la pedra de l'Ariel. Només tenim 3 minuts per aturar l'Ariel. Ah! 90 segons! Elimineu-les! A veure si en sabeu sortir. Ja comença. Estàs acabada, maca. Tot just acabo de començar. He de resistir. Torna amb mi. El teu destí és ser una guerrera. Cendra volcànica. Està bé! Em sembla que ho haurem de deixar estar, això de fer-me d'ajudant. Tornaré i arribarà el dia que la germandat dominarà el món. Ha desaparegut com si res. Vés a saber on és. Tant li fa això mentre se n'hagi anat. No sé per què, però estic convençuda que en tornarem a sentir a parlar. Institut de Beverly Hills, les 9 del matí. Però on anem? Afanya't, va! T'espera una gran sorpresa! Però què és això? Silenci, aspirant! Veig que no parlaràs mai del nostre club secret amb ningú?
Promets que seguiràs el codi d'honor de l'MEG i, per sobre de tot, promets que estimaràs i ajudaràs la AR? Suposo que sí. Doncs pel poder que se m'ha concedit com a cap d'aquest grup, t'accepto en el nostre club i et declaro membre oficial de l'MEG. Oh, que bé, això ja m'agrada més. A veure, algú em pot explicar què és això de la AR? Doncs vol dir abella reina, la reina de l'MEG. Molt bé, i què vol dir MEG? Doncs la Mandy és genial! Al club venerem la noia més guapa de tot l'institut! Ah, la Mandy? Què dius ara? Sí, sóc la vella reina. I ara per què t'inicis en el club? Fes-me un massatge al peu amb aquesta ploma d'Anna, que és l'únic que em relaxa de debò. Vull sortir d'aquí! No en pots sortir! Si entres al club, n'ets membre tota la vida! Va, Clover, el massatge! No facis esperar la vella reina.